Avui ens hem desplaçat fins a la capella Sant Corneli, aquí a Cardedeu, on s'ha exposat el pessebre del reconegut pessebrista Lluís Torres. També hi hem pogut veure exposats petits pessebres del aficionat Andreu Font, i també hi hem pogut veure diversos dibuixos dels centres de tercer i quart de primària de la Fira de Nadal, pertanyents a l'Escola de les Aigües. Aquesta exposició va començar amb la fira, o sigui que fa 20 anys que estem fent l'exposició de pessebres aquí a la capella Sant Corneli. Ens el fa Lluís Torres, que és un pessebrista, el seu avi, el seu pare, ell, el seu fill, tots són pessebristes ja de molts anys i s'hi dediquen, sí, es dediquen a fer pessebres doncs, per tot Catalunya. Va semblar que era una manera de que els nens de les escoles participessin en la Fira de Nadal. I llavors cada any els nens de quart d'ESO, de cada escola, cada any toca una escola diferent, ens fan els dibuixos de com ells veuen la Fira de Nadal. A la meva ofici havia sigut pastisser, però justament hi havia de vegades diades que permetien poder fer coses d'aquestes en pastaleria i ara ho he fet amb pessebres. De vegades dues setmanes, tres, depèn, perquè també els deixo. S'han de secar, pintar i una cosa i una... Normalment diríem hasta un mes. Des d'uns anys. Ara, l'any que ve, però aquest any en faré 90, pel mes de maig, i però l'he fet sempre. Estem durant la guerra, vaig fer pessebres.